amb el gos. Is... No, és gossa, eh? És gossa. No li canvi tu sense. Is és gossa, I que novament serà l'encarregat de fer que els pastors treguin el seu número i tot seguit decidirem l'ordre de participació. Ara hi queden 5 minuts. Temps. Josep Maria, pel portell de la dreta. Vas esquerra davant! Va esquerra davant! Va esquerra! Va esquerra, va! Va esquerra! Va esquerra! Va esquerra! Va esquerra! Vine, vine, vine! Jau! Aquí, jau! Vine! Jau!